El Barça no pot fallar. L'Stuttgart arriba amb ganes de sorprendre. És el moment dels cracs. És el moment de Messi. Dels homes de Guardiola. Els quarts són una obligació. Dimecres, en directe i en exclusiva, Futbol Club Barcelona-Stuttgart. Ara pots gaudir de la millor qualitat d'imatge i so amb IB3 Alta Definició. El vuitens de final només a IB3. IB3 Alta Definició. La televisió com no l'havies vista mai.